9 d'octubre a Brussel·les, el Dia Nacional dels Valencians i les Valencianes, així, al Parlament. Esperem que per allà hagi anat molt bé, que la nostra reivindicació continuï en marxa per tindre un País Valencià lliure i valencià, net, sostenible i, sobretot, molt valencià. I, naturalment, volem felicitar especialment els enamorats i les enamorades. Esperem que la mocadora hagi anat fantàsticament. Així veurem com ho fem. La farem amb xocolata belga, probablement. Una setmana intensa, probablement dels mitjans de comunicació el que més s'ha destacat ha sigut l'actuació de Conchita Wurst, ja sabeu, la guanyadora del concurs d'Eurovisión, que vingué a actuar així davant del Parlament, convidada, entre altres, pel nostre grup, els Verds Ale. Què volíem simbolitzar amb això? Senzillament que la diversitat de gènere, la diversitat d'orientació sexual, la diversitat lingüística, cultural, religiosa, no ha de ser un obstacle per a tindre una ciutadania plena de drets i de deures, també, naturalment, així, a Europa, a l'Europa que volem, respectuosa amb la diferència i refugi dels drets humans i de la llibertat personal. En això estem i per això la vam convidar, va ser un acte molt bonic. Però, sens dubte, aquesta setmana han passat altres coses molt importants. En la Comissió d'Agricultura, per exemple, hem tractat de les pràctiques abusives en la cadena de comercialització. Els nostres llauradors saben que de vegades les grans distribuïdores els apreten per obtenir uns preus que fins i tot estan per sota del preu de producció dels seus productes agrícoles i això els col·loca en una situació desesperada. Això s'ha d'evitar i nosaltres volem que la Comissió Europea tinga un reglament molt estricte i molt clar que impedisca aquesta sèrie de pràctiques. I en això s'ha començat a treballar i esperem que la cosa continuï per bon camí i nosaltres, naturalment, posarem tota la nostra força perquè això siga així. Sens dubte, el més important a nivell polític esta setmana per a nosaltres la designació del senyor Cañete com a comissari d'Energia i d'Acció pel Clima. Finalment, Cañete ha tingut els vots favorables de les comissions que havien de dir si era idoni i no per al lloc i finalment ha passat l'examen. Per què? Doncs perquè el grup socialista ha prioritzat els interessos de partit, els interessos de la gran coalició i li ha donat el seu suport. La gran coalició, Partit Popular, Socialdemòcrates i Liberals, funciona. Els interessos de partit per a aquests grups són més que els interessos de la ciutadania i finalment Cañete ha tingut els seus vots. Veurem com expliquen això allà a l'estat espanyol. Per a nosaltres ha sigut una decepció. Havíem treballat molt bé informant els nostres col·legues de qui era Cañete, de totes les ombres que planaven al seu damunt. Crec que hem fet una bona campanya. La campanya Stop Cañete ha tingut dimensió internacional, però finalment no hem pogut amb la gran coalició dels interessos partidistes. En qualsevol cas, nosaltres continuem apostant per una Europa dels ciutadans i de les ciutadanes i no per una Europa dels partits i no per una Europa dels grups d'interessos i en això continuarem treballant. Perdó, se m'oblidava. Molts de vosaltres ens esteu preguntant què passa amb els lobbies, aquests lobbies que planegen per Brussel·les i que volen que els seus interessos estiguin reconeguts i que els parlamentaris els obeïsquen. Ens visiten, ens pressionen, ens demanen el vot. Nosaltres informem en el nostre compromís de transparència de cada grup que ens visita. Fins ara, els grups que ens han visitat han sigut grups mediambientalistes, amb els quals tenim molt bona relació, que ens expliquen els seus propòsits. Hem rebut també a la xarxa de solidaritat amb el poble palestí d'Europa, amb la qual tenim molt bona sintonia, i també rebrem a una delegació del poble kurd. I això són els grups que ens han visitat. Ens fem una fotografia en cadascú d'ells, la pengem en la nostra web perquè sapigueu qui és la gent que ens visita i què és el que ens demana. I si hi haguera qualsevol altre grup amb qualsevol altra intenció, també la tindríeu. És el nostre compromís de transparència. Estem al vostre servei, al servei de les persones de Compromís Primavera Europea, al servei de les persones que es votareu i que confiareu en una Europa de la ciutadania i no al servei dels grups de pressió. Però també n'hi ha grups amb els quals tenim molt bona sintonia, com vos acabo de comentar. No tots els lobbies són dolents. Anirem explicant-vos qui ens visita i què és el que vol i compartirem amb vosaltres aquestes experiències que, sens dubte, seran molt enriquidores.